Evangeli segons Lluc, capítol 4, versets del 1 al 15. Jesús posat a prova. Jesús, ple de l'Esperit Sant, se'n va anar del Jordà i s'estava al desert, endut per l'Esperit Sant i posat a prova pel diable durant 40 dies. No va menjar res aquells dies, passats els quals va sentir fam. El diable li va dir: «Oi que ets fill de Déu? Doncs mana que aquesta pedra es torni pa». Però Jesús li replicà: «Està escrit, la vida de l'home no depèn només del pa». Llavors el diable, enduent-se'l més amunt, li va fer veure en una instantània tots els realmes del món i li digué: «Puc donar-te tot aquest poder i la seva glòria perquè Déu me'ls ha confiat i els hi dono a qui vull. Adora'm, doncs, i tot serà teu». Però Jesús li va contestar: «Està escrit, adoraràs el Senyor, el teu Déu, i només a ell donaràs culte». El va dur encara a Jerusalem i el situà al punt més alt del temple i li digué: «Si ets fill de Déu, tira't dalt a baix, perquè està escrit, per tu donarà ordres als seus àngels que et guardin i també et portaran a mans perquè no ensopegui el teu peu en cap roc». Però Jesús li va respondre: «Està dit, no posaràs a prova el Senyor, el teu Déu». Quan el diable hagué esgotat totes aquestes proves, el deixà, esperant la seva oportunitat. Jesús, amb la força de l'Esperit, se'n tornà a Galilea. La seva fama es va estendre per tota aquella comarca i ell ensenyava en aquelles sinagogues, amb l'acceptació general.